Bé, jo crec que hem vist un bon partit, sobretot per part nostra, una sortida molt ficats, uns 5 primers minuts amb els dos equips anotant, però després hem apretat molt en defensa, hem aconseguit córrer i ells no han pogut tallar el nostre joc, molt encert també, de dintre de fora. Hem tingut un primer quart molt eficient. Jo crec que això ha condicionat una mica el partit. Ells han pujat línies al segon quart i de fet ens han guanyat el parcial, però sempre han mantingut distàncies de 13 punts, 14. Jo crec que hem tornat a sortir molt bé al tercer quart, ells han augmentat la defensa, també la intensitat, han jugat al límit, però no ens hem arrossegat. Hem tingut allà Pulleters mega ficat al partit, que ens han dut a continuar anotant, i a l'últim quart ja quan vine a sobre hem mantingut una mica i fins i tot hem aguantat, hem guanyat el parcial. Jo crec que hem fet un molt bon partit, hem jugat físic, però no hem entrat al ritme o a les situacions que els agraden a ell, perquè el marcador no els hem deixat i també hem estat molt bé mentalment, i l'únic, lamentar el tema d'Eulis Baez amb un partit rodó per nosaltres. Katsikaris ha dit abans que era el millor partit de la penya de la temporada, no sé si estàs d'acord, i segona, si pots precisar una miqueta més el Baez, si podem saber què té. El tema del Baez no pinta molt bé, no sabem. El pitjor és la lesió i després que juguem d'aquí 3 dies, pràcticament 4 dies, amb la qual cosa cal analitzar-ho. El tema de genoll i cal veure com va. Home, han jugat un partit molt complet, un partit allà, hem baixat una mica el segon quart, però era normal, però hem mantingut sempre distàncies davant d'un equip bo i jo també estic content del treball del meu equip. Jo crec que hem disfrutat i portem una ratxa bona que ara no tenim tampoc massa temps de gaudir-la, però és un partit entre setmana i d'aquí 4 dies, repeteixo, tornem a jugar davant del Sevilla, que és un partit molt difícil per nosaltres, però hem sumat, que era l'important, i sí que és cert que després del parón hem tingut 3 resultats bons i ens dona molta moral. Marta? Hola, Salva. Jo m'agradaria que insistissis una mica més en el primer quart que heu fet, perquè és que ens ha semblat que ha estat absolutament espectacular. No sé si pots explicar una mica més què és el que ha passat exactament en aquest quart. Ha estat increïble. Sí, la llàstima és que dura només 10 minuts, podria haver durat alguna més. Però 34 punts en 10 minuts, tens de fer coses positives. És cert, també ells semblaven aguantant allà 10 punts, han demanat minut, i nosaltres, en comptes d'aturar-nos, hem començat a córrer. La gent que ha sortit a banqueta, tothom ha portat, i ells no han sigut capaços, no han pogut parar el nostre encert. Jo crec que hem tingut un quart molt positiu, un quart que durant un temps el tindrem malament i al cap, i en moments que tinguem crisi ens el posarem allà al vídeo i veurem com podem jugar també a vegades. Això està clar que no sempre ho jugo així, però hem disfrutat bastant tots, sí. Sí, una altra pregunta, Salva. Fa 3 jornades que el FIAC Joventut va assolir la primera victòria a domicili. Ara és el primer cop que assumeu 3 victòries consecutives. Evidentment, no és casualitat tot plegat. Esteu començant ja a recollir els fruits del que s'havia sembrat abans i fins a on pot arribar encara l'equip? Què més li demanarem a partir d'ara a l'equip? Jo crec que hi ha un punt d'inflexió que és el parón, el parón de la Copa del Rei. Estem amb 7 victòries i mirem la classificació, tenim Estudiantes empatat allà, o una victòria, i a l'equip ens serveix, una, per treballar, i 2, per deixar les coses clares i tothom ser conscient de la situació que estàvem i tenir clars objectius com a club i col·lectius. Seguim amb les mateixes frases a la pissarra del vestuari,
hem anat canviant el nom del següent equip que tenim, però els objectius són els mateixos i les bases per complir-los. És cert que ens hem trobat un període també bo, de no gaire lesions, ha perdut el Pere, però que ja venia de lluny, hem incorporat el Lubos també i hem pogut treballar. Jugadors que estaven en una dinàmica dolenta, com el Pu, el Derrick, que eren referències, tenien que ser referències nostres, també estan a un nivell excel·lent i tot plegat hem trobat allà una regularitat i hem pogut treballar com estàvem buscant durant molts mesos de la temporada. I això de moment ens ha donat els nostres fruits. Sabíem en 14-15 dies que jugaven 3 o 4 partits, era molt important i l'equip de moment ha tret resultats òptims i tenim de seguir amb aquesta línia. Ara el que no farem serà canviar objectius. Tornarem a posar la pissarra a Cajasol o Banca Cívica i aquest serà el nostre treball. Marta? Salva, des de l'arribada del Lubos Barton fa 3 partits, 3 victòries consecutives. Què li heu donat a ell perquè se senti tan còmode i què us aporta ella a l'equip? Ell tampoc ha jugat partidassos amb nosaltres, el que és el jugador amb el sentit estadístic. El que sí és cert és que ens ha portat una experiència i coneixement de tot del club. Ell és un club que volia tornar i és feliç, amb la qual cosa nosaltres l'hem rebut amb els braços oberts, hem augmentat el nostre nivell també competitiu als entrenaments, nivell d'exigència, la seva intel·ligència als entrenaments i a la pista ens ajuda amb un equip tan jove com el nostre i ens ha donat major profunditat i de moment estem molt contents i ell també.